Bé, el curs que farem aquest estiu sobre interpretació davant de la càmera està destinat a gent jove que tingui l'interès, tingui la il·lusió, el somni de treballar en cinema, en televisió, davant d'una càmera. La interpretació davant d'una càmera no és el mateix que fer teatre, té les seves peculiaritats, un rodatge sempre és una bogeria i en aquest curs el que intentarem és aprendre això, com moure'ns, desenvolupar-nos enmig d'un rodatge, qui és el director, qui és l'ajudant de direcció, saber què és una marca, saber com moure'ns, saber que tot s'ha de fer molt petitet davant de la càmera i quan és un pla curt més, els valors dels planos i saber mirar una pel·lícula des d'un altre punt de vista que no és el de l'espectador, sinó d'una manera més tècnica. Són 15 dies intensos, de 4 hores cada dia, i fem rodatges exteriors, fem rodatges en set, en plató, escalfarem i aprendrem a treballar la veu també en el cinema. No és la mateixa tècnica que en el teatre, així que hi ha moltes coses a aprendre. Que ningú s'espanti, que tothom vingui amb ganes d'aprendre i no cal saber gran cosa, simplement moltes ganes, molta il·lusió, molta predisposició i a fer cine.